el milionari, va trobar l'amor i va fer realitat un dels seus somnis. Un primogènit a qui estimar i inculcar els seus valors. Un hereu digne de la seua fortuna. ¿Es chiquet? Sí, pero es cantante de reggaetón. ¡Con todos ustedes! ¡Junior! ¡Rich! ¡Tú eres mi papi! ¡Yo soy tu papi! ¿Pero cómo ha pogut passar si el vam engendrar escoltant Vivaldi? ¡Tú no estás ready, papi! No, no estic ready, fill, no? Señor, pensé que no haurà de portar-lo al conservatori. Però jo sóc milionari! El reggaetón és música de pobres! A Julio Iglesias i a la Pantoja també els va eixir un fill reggaetoner i no ha passat res. Papi, papi chulo, ¿cómo te dice mi gente de allá lo de malferit? Potser té raó i podrà guanyar un Grammy sense necessitat de tindre talent. Yeah! Clar, senyor, els fills s'han d'estimar com venen. Com... Xipu, xipu. Com venen, com venen, com venen, com venen. Sí, sí. Jo soy tu papi, fill, jo soy tu papi, chulo. Con todos ustedes, Daddy Rick. Tú eres mi papi, tú mi madrona. Muévete, mamita, que te doy tu medalla.